a Ponferrada van fer aquell any el partit de l'ascens, però sí, sí, va ser un jugador que a més, amb aquesta pipa que té, amb les dues cames, que és un futbolista que encara no s'ha estrenat i que segurament encara no està en el millor punt competitiu, no arriba a la remotada, i després Pedro León, que és lamentable perquè crec que no entra en veia mare de pilota, està molt bé tenir-la aquí i realment és necessari perquè atraus el Múrcia, però has de progressar i instal·lar-te molt a camp rival. En aquest recinte, però que avui veu com de moment el seu equip va per darrere del marcador. Que tranquil està jugant Pablo Torre, eh? Quina... Ho hem comentat moltes vegades amb el Jordi Gonzalvo, també amb l'Alberto Manga, i ara ho podem comentar amb tu, Jofre. Històricament, o si més no, aquestes últimes temporades, el Barça ve, el Barça Atlètic, cap a Marc Casado. Xadi Riad, tot el gol decisiu en la pota. Canet intentarà posar la centrada. Ho fa, esperava a Mico, l'interior de l'àrea, la tretxa Xadi Riad. Va girant en funció del que Pedro León es vagi sentint, eh? I si ell vol canviar, és com quan... No sé si dir-ho, però quan jo jugava amb Figo, quan anava al primer equip, que Figo volia canviar-se a l'esquerra, em tornava boig, perquè llavors havia d'anar a la dreta. I l'acció següent tornava a estar aquí i me n'havia d'anar. Doncs Pedro León, el Murcia és això, sí. De l'equip de Rafa Márquez. Però ho necessita, molt bé, Palau Torre aquí fent la lectura de dir, anem a tenir-lo una mica, ara que ja estem a camp rival, tenim la pilota una mica, que ells també corrin, que es desgastin, perquè estarem més descansats i millor col·locats. Xadi Riad, vigilat per Pablo Canet, que ara va pressionar-lo, sentint-se territori enemic al mallorquí. Protestes encara dels jugadors del Múrcia, sobretot de Dani Vega. Sí, però estava molt a prop l'àrbit i jo crec... 361 dies que va estar de baixa per lesió, ara amb continuïtat. El fill de Sergio Fernández, a l'est de la possessió, el Barça Atlètic, però comença a ser aquesta possessió acompanyada d'algun xiulet. Tot el que està passant en els últims minuts va més a favor del Barça Atlètic per posicionament, per possessió, de no aixecar massa de veu, de no fer gests, però amb la feina, amb les lectures, amb les indicacions, al final t'acabes fent una aposta de club, però Márquez ja ha donat aquesta titularitat després de tant temps parat i està responent amb escreix. Renovat fins al 2024, a més un futbolista que quan estava en plenitud física l'ha jugat. I portava unes botes d'una marca que no esmentarem, però el model era de PAM, aquelles que portaven per inflar. Jo el bàsquet era més de veure'l. Xadi Riad, l'ex de l'Atlètic Rafal, un dels clubs de barri històric. Estava ben feta, crec que Luis igual... Pel fet de ser molt esquerrà, ja tenia la possibilitat de progressar i se la queda i frenar una mica l'acció on ja hi havia possibilitat de centrada, però procura centrar, ells t'ho tapen bé. El futbolista cantàbric, el desplaçament llarg d'Alberto González, ha tocat Xadi Riad, no Alberto González, 29 anys, fitxat del Melilla fa dos estius. Corre Mico, surt aquesta pilota, no ha sortit a la seva totalitat, però tot l'avantatge és per Xadi Riad, perquè se la podia emportar a Juanda. Ha faltat una mica de fe, no? A Juanda no acabava de... Tinc la sensació que se'n podria anar al descans amb una mica més d'avantatge si això ho allarga. Xadi Riad cap a Pelayo. Últims 10 minuts d'aquesta primera meitat a l'estadi Johan Cruyff. De nou Xadi, encara el de Sondica, avançant horitzontalment per trobar Xadi Riad. Pablo Torre se la queda. Iniciarà aquesta acció deixant en curt cap a Xadi Riad i aquest cap a Àlex Valle. Joveníssim encara, 18 anys, la temporada passada imprescindible amb el juvenil, va acabar jugant 16 partits. Aquesta pilota al conjunt murcià a través de Sergio Aguza, l'ex del Sabadell, bona combinació, pilota a la frontal, bé, Xadi Riad ara valent, però no ho aconsegueix, ha estat bé ara. El malaguenc que l'envia amunt, buscant Mico, deixa passar aquesta pilota Xadi. Pedro León indica que es prepara una acció d'estratègia en aquest quart córner a favor del conjunt murcià, tret però Xadi Riad, tant d'expulsar-se la caspa per no res. La treu. S'incomodés a base d'esforços físics. Xadi Riad, que a poc va recuperant el top. I la té Dani Vega. Ben tancat per Àlex Valle. Bon retall, però, del 17 del conjunt murcianista. El control ara, però, no ha estat gens bo d'un Íñigo Piña que havia sortit de posició. Repetida, perquè la sensació és que està tan lluny. Aviam aquí l'entrada. Dani Vega amb la segona jugada. Primera acció de Loren Burón, que es prepara la rematada i surt malament. Amb l'esquerra, de generar més confusió, més moviment, però de moment no li està sortint. No, de moment està sent, diria, a favor de la posició. Álvaro Sanz, Xadi Riad, movent cap a... Els primers minuts d'aquesta temporada, per cert, per Santi Jara. La passada per Javi Rueda, tapa Àlex Valle, intervé Xadi Riad, al final, entre la pilotada i l'atropellament, haurà quedat
El Bilbao Atlètic davant de la Real Societat B. Real Societat B, que és el pròxim rival a una altra finestra. Sí. A Rafa Márquez. Ho deia per si Pablo Torre acabaria el partit o acabaria substituït. Xavi Riad. Sí, que és una posició amb més opcions, no la treguis, no té massa sentit. Anotem el canvi, marxa.